Bé, el concert que sentirem aquest vespre és un projecte que ja fa anys que teníem entre mans a partir de la música del que va ser la meva tesi doctoral, com jo vaig acabar la carrera, que era una recerca sobre el que havia estat la música a les acadèmies, als cenacles intel·lectuals i cultes de la Barcelona barroca i més concretament l'Acadèmia dels Desconfiats. Però sobretot és el veure com la música, dins d'aquesta època que no hi havia ni ràdio, ni internet, ni televisió, ni CDs, paradoxalment estava més present dins dels actes socials del que pot estar-ho avui dia. Va ser una mica difícil idear-ho perquè no és música feta per fer un concert. És a dir, no... Llavors, vam haver de trobar l'estructura bona entre les peces que són tonos, que són músiques molt curtes, amb les instrumentals, i com podreu veure està tot enllaçats i buscant uns blocs perquè tinguin una mica de coherència. Al·legoria Ensemble i Ensemble Meridien són dos grups que crec que es complementen molt. Nosaltres portem el baix continu, ells porten la corda, en aquest cas també l'orgue. Són dos grups que han estat necessaris per poder portar a terme aquest projecte. Jo crec que en aquests moments a Catalunya hi ha una bona revifada del que és la música barroca i esperem que sigui per llarg, doncs.